també podeu veure la darrera de les colles que actuarà en aquest matí, Casteller, que fa la seva entrada a la plaça. Aquí donem la benvinguda als castellers de la Vila de Gràcia. Veiem aquest pilar de quatre saludant a banda i banda de la plaça. S'acaba l'entrada de les colles castelleres actuaran aquest matí de festa major. Castellers de la Vila de Gràcia.